Hola, com esteu? Res, benvinguts a classe. Avui seguim a les oracions subordinades adjectives, però abans d'això volia recordar-vos que les oracions subordinades substantives s'identificaven quan substituïem la part subordinada per un sintagma nominal o un sintagma preposicional. Dient això i tenint-ho clar, anem a dir que les oracions subordinades adjectives tenen una equivalència a un sintagma adjectival o a un adjectiu, és a dir, per identificar-les haurem de substituir la part subordinada per un sintagma adjectival o per un adjectiu. Aquest tipus d'oracions sempre tenen un antecedent a què fan referència i la funció realment és fantàstic, perquè sols existeix una funció, seria el complement de nom. És a dir, quan en les oracions subordinades substantives havíem de calfar-nos el cap per saber si era subjecte, complement directe, atribut, complement de règim verbal, en aquest cas no. Sabem que totes les oracions subordinades adjectives són complement de nom. L'única cosa que haurem de concretar seria el tipus, encara que a vegades no ho posen i no ho posen com a correcció, molt millor si ho posem nosaltres. I això seria dir si és especificativa o explicativa. Especificativa no porta comes, no està entre comes el que van especificar de l'antecedent, i si és explicativa sí, sabeu que dona una explicació d'aquest antecedent. Què podem fer? Mireu, us ensenyen l'esquemeta i després anem a veure una frase, dos frases anem a veure concretament. Equivalència a un sintagma adjectival o un adjectiu van introduïdes sempre per un pronom relatiu, importantíssim, les adjectives sempre van introduïdes per un pronom relatiu i així no estan tots, seria el què, qui, el qual, la qual, les quals, del qual, de la qual, etc. I la funció, sempre complement de nom, i els dos tipus, especificativa o explicativa. Val? Molt bé, tenim una frase, va vindre el dia que feia sol. Ho vegem bé? Va vindre el dia és l'antecedent i el que va a partir de dia és l'oració subordinada i aquesta oració subordinada sempre fa referència al seu antecedent. Si podem substituir la subordinada per un adjectiu o sintagma adjectival, clarament serà una oració subordinada adjectiva. Anem a provar. Va vindre el dia que feia sol, podem substituir per assolellat? Sí, exactament. Aleshores ja la tenim, una oració subordinada adjectiva. Com que la funció sempre és la mateixa, funció, complement de nom. I va entre comes? Dia va entre comes? No. Aleshores és especificativa. Ho enteneu? Jo espero que sí. Anem a veure una altra, per a que quede ja més clar del tot, i després passem a les oracions subordinades adverbials. La xiqueta que viu a Alacant estudia art. Molt bé, tenim així la xiqueta és l'antecedent i el que va darrere és la subordinada. I aquesta subordinada la podem substituir per un adjectiu, la xiqueta a la cantina, per exemple, ja que viu a Alacant, a la cantina. Sí, ja ho tenim. Oració subordinada adjectiva. Funció, també ho tenim, perquè és de complement de nom. I no vos he posat així si és especificativa o explicativa, però va, entre comes, la xiqueta, no. Aleshores és especificativa. Anem a passar a les adverbials. Si ja hem dit que les oracions subordinades substantives es poden substituir per un sintagma nominal, un sintagma preposicional, i hem dit que les oracions subordinades adjectives es poden substituir per un sintagma adjectival o un adverbi, què li passarà a les oracions subordinades adverbials? Per quina cosa podrem substituir? Exactament, un sintagma adverbial o un adverbi. Molt bé, però tenim així un xicot de detall en les adverbials, que dins de les adverbials tenim les pròpies, que són les pròpies les que podem identificar amb un adverbi, i les impròpies, que no es poden substituir per un adverbi.
però dona igual perquè són molt fàcils d'identificar i de veure. Anem a veure dins de les pròpies, i us ensenyen un esquemeta, es diu les pròpies. Es poden identificar o substituir per un adverbi. Quina és la seva funció? La funció que nosaltres coneixem pels complements circumstancials. Complement circumstancial de temps, de lloc, de mode, d'instrument, de companyia, d'acord? Molt bé, aquestes serien les pròpies. I dins de les impròpies són les que no es poden substituir per un adverbi, però que tenen una altra coseta. Pues tenen conjuncions, tenen locucions preposicionals i tenen un nom, per exemple, causal, o una final, o condicional, concessiva, comparativa. És el que seria el llistat, que jo us ho passaré, perquè no vaig a dir-ho ara, perquè, ja que, com que, malgrat que, encara que, doncs, puix, tot això són les conjuncions o locucions que hauríem de saber per identificar-les. Això sí que és una cosa que hauríem de tenir clar, però això és en la pràctica i amb un esquemeta, en un llistat per a identificar, d'acord? Una cosa que hauria d'afegir a les adverbials de les pròpies és que les pròpies a vegades es presenten amb un infinitiu, però que té el significat el mateix que un adverbi. En arribar a casa, he fet el dinar, perdó. En arribar a casa, a què equival? Quan he arribat a casa, he fet el dinar. Això equival a un complement circumstancial de temps. Aleshores, són pròpies, són d'infinitiu. També es poden presentar en un gerundi. En aquest cas, l'Anna fa els deures mirant la televisió. Com fa els deures, Anna? Mirant la televisió, de manera. Aleshores, seria complement circumstancial de manera. Està dins de les pròpies. I després tenim les de participi. Són fàcils d'identificar perquè l'única cosa que podreu substituir és per complements circumstancials. Aleshores, la pròpia frase, pel seu sentit, vos portarà a entendre-la i a posar això. Vull dir, no vos heu de calfar el cap ni dir, això què és? Quina forma? Ara en gerundi, ara... No, és que ja vos ho dirà. Pròpies en participi, que són sempre temporals. Trencat el pacte, cadascú es preocupa del seu país. Que en castellà seria roto el pacto, és dir, una vez se ha roto el pacto, cada uno va a la suya. Aleshores, complement circumstancial de temps. Val? No ens hem de calfar el cap en aquestes, no són de les que solen posar, però heu de saber que simplement quan podeu substituir per un complement circumstancial de temps o de mode o de lloc, saben que és una adverbial i pròpia. Si fora impròpia ja tindria una locució o una conjunció, d'acord? Sí, no? Seria una d'aquestes. Anem a veure un exemple. Vam dinar on tu em vas recomanar. Sí, llevem la frase, tapem la frase subordinada, vam dinar on tu em vas recomanar i la podem substituir per un adverbi. Vam dinar allí, allà, lluny, prop. Si podem substituir per un adverbi, aleshores és que és una oració subordinada adverbial pròpia. Quina funció? El mateix sentit de la frase ja ens ho diu. On vam dinar? Allí. Aleshores, complement circumstancial de lloc. La següent. Ens vam banyar quan el sol s'havia post. És a dir, quan el sol s'havia puesto ja era tardet. Ens vam banyar, podem substituir per molt tard, molt prompte, en aquest cas significaria tard. Sí, oració subordinada adverbial i la funció complement circumstancial de temps, perquè tard és de temps. Pròpia, sí, perquè em pugui substituir-la. D'acord? Anem a veure una impròpia. L'ajuda perquè puga acabar abans. Així, simplement, si tenim el llistat, identifiquem el per què a què fa referència i si és una causa o un motiu,
o la raó per la qual s'ha ajudat o té sentit per a la frase, aleshores tenim que mirar en aquest cas que el per què és una oració subordinada adverbial, és impròpia perquè no la podem substituir per cap adverbi, però sí que té una funció, el per què, aleshores seria final. Anirem d'excursió encara que no faça bo, és a dir, encara que no faça bon temps, nosaltres anirem d'excursió. Ens importa ben poc el temps que faça. Aleshores, oració subordinada adverbial, encara que significa en castellà aunque, concessiva. Com sabem això? Haurem de tindre un llistat per a poder identificar i saber el sentit, d'acord? Recordeu que jo vos ho passaré, i si no us ho passem, ho recordeu vosaltres, d'acord? Vam agafar el paraigües, ja que plovia molt. La causa de que vam agafar el paraigües és que plovia molt. Aleshores, oració subordinada adverbial és la causa per la qual hem agafat el paraigües. Fins ací les oracions subordinades adjectives i adverbials. Si teniu alguna qüestió o algun dubte, m'ho pregunteu, d'acord? Cuideu-vos molt.